Bueno, bon dia a tots i a totes. És per a mi un honor el que el Centre d'Estudis del Maestrat m'hagi invitat a participar en el meu modest treball en aquest dia tan interessant, important per als traiguerins i tots els de la comarca. Començarem en el tema. En l'església parroquial de Catí hi havia un retaule que ningú sabia qui l'havia fet, ni quan, ni per què, qui l'havia pagat i qui l'havia manat fer. Hasta que un bon dia de l'any 1907, l'historiador d'art espanyol Lluís Tramulleres Blasco va descobrir i va publicar el contracte del retaule. El retaule l'havia fet el pintor valencià Jaume Basso Jacomart, pintor de càmera del rei Alfons V el Magnànim, i l'havia firmat en un catinenc, Ramon de Sant Joan, que era malmesó del també catinenc comerciant de la llana, el Joan Espigo. I això va ser el 23 de gener de 1460. Aquesta data la tindrem una mica en compte per lo que diré ara després. L'aparició d'aquest contracte va ser excepcional. Ràpidament van eixir erudits interessats a buscar i rebuscar per tots els arxius aguts i per haver-hi. S'obreixen l'intent de manera definitiva, a més dels catalans Manuel de Bofarull i Josep Puiggarí, el ja referit Lluís Tramulleres, el francès Émile Bertox, que ell, que és historiador de l'art de la Universitat de Lió, ell i la seva dona van fer cap a Catí expressament per estudiar el retaule, van fer fotografies, va vindre el moment de dormir, no hi havia lloc on hospedar-se a Catí, i en un matxo que havien contractat van estar tota la nit caminant fins a arribar a Morella a la matinà. Però bé, això no té més importància. A més d'ells, també està Elies Tormo Monsó, que també va vindre a Catí, l'historiador natural de Betxí Manuel Ferrandis Irles i el canonge de la catedral de València, Sánchez Sivera, que és un dels firmants de les normes de Castelló de l'any 32. Ambdós van estudiar i van ordenar cronològicament tots els documents sobre Jacomart a mesura que anaven apareguent i els van anar arxivant i controlant. Este retaule és l'única obra documentada que hi ha de Jacomart. Està el contracte, ja hem dit abans, el 23 de gener de 1460. Ara ja passem, perquè com tenim el temps curtet, passem a analitzar els personatges del retaule. El retaule el tenim ara a la vista. En la cel·la 1 està Sant Pere de Verona i Sant Llorenç. En Sant Llorenç se veu en la graella i a les terres, Sant Llorenç. Sant Llorenç era un sacerdot espanyol que va viure a Roma durant el segle III. Va ser un dels màrtirs ajusticiats junt al papa Sixte II durant la persecució cristiana de l'emperador Valerià. Sant Pere màrtir va néixer a Verona l'any 1205 i va morir a Milà l'any 1252. Religiós dominic i sacerdot. Passem a la cel·la 2. Molt bé. La cel·la 2 és Sant Llorenç donant almoina als pobres. Va ser l'encarregat d'administrar els béns de l'església i la cura dels pobres. Va vendre els calzes d'or, copons i els candelers, o per almenys això és el que es diu. I els diners es va repartir entre els pobres i els malalts. Era natural d'Osca, on va néixer el 6 de desembre de l'any 225. Passem a la cel·la 3. A la cel·la 3 està ahir Sant Llorenç martiritzat, com es veu ahir en la graella. El van martiritzar per una afrenta sofrida per l'emperador Valerià i este va ordenar que fos martiritzat a una graella. Segons diu la tradició, ell diu, dadme la vuelta que d'esta parte ja estoy suficientemente quemado. Això és el que diu la tradició. Passem a la sala 4. Molt bé. Ahí està Sant Pere predicant als càtars. Sant Pere, nascut a Verona, d'una família de càtars. Va ser un eminent predicador dominic, va lluitar tota la seva vida contra les creences catarines, o sigui, al revés que son pare i sa mare. És el que passa ara, passa igual. Si el pare és del Madrid,
el fill del Barça, i si el pare és del Barça, el fill del Madrid. Pues entonces este home pues, se va dedicar a això, no? Passem a la cel·la 5. Sant Pere martiritzat, que va morir assassinat i martiritzat el dia 6 d'abril de 1252 amb un cop al cap i una punyalada al pit. Passem a la cel·la 6. El Crist i les Tres Maries. Maria Magdalena, que és la dona que va estar sempre al costat de Jesús, abans, durant i després de la crucifixió. Ja no vull parlar més de Maria Magdalena. Maria Salomé, mare dels apòstols, Santiago el Major i Sant Joan Apòstol, va ser una de les 3 dones que van acompanyar a Jesús durant el seu calvari i el soterrament. I després estava Maria, la mare de Jesús. Passem a la 7, que és Sant Mateu. Sí, Sant Mateu. Sant Mateu va ser apòstol, evangelista i màrtir. És considerat l'autor d'un dels 4 evangelis canònics. Passem a Santa Caterina. Santa Caterina de Siena, bonic poble, va néixer el 25 de març de 1347 i va morir el 29 d'abril de 1380 a Roma. Va ser predicadora, decisiva contribució a la tornada del papat a Roma i patrona de les infermeres, perquè va cuidar dels malalts en els hospitals amb malalties com lepra i càncer avançat. Passem a la 9, que Sant Jerònim va néixer el dia 27 de març de l'any 347 i va morir a Belén el 30 de setembre de l'any 420. Va ser un dels grans teòlegs de l'època paleocristiana, un savi d'enorme transcendència. Passem al 10. Sí, este és Crist mort assegut, és una de les poquetes pintures que hi ha sobre un Crist mort assegut, perquè sempre està a la creu i tal. Però bueno, passem a la 11, Sant Agustí. Sant Agustí va néixer a Tagaste el 13 de novembre del 354 i va morir a Hippo-Regius el 28 d'agost de l'any 430. Va ser el primer filòsof important de l'era cristiana, bisbe d'Hippo-Regius i autor de la frase «Fe és creer lo que no se ve». Passem a la 12, Santa Llúcia, que sí que és Santa Llúcia. Va néixer l'any 283 i va morir a Siracusa l'any 304. Màrtir cristiana d'origen sicilià, va consagrar la vida a Déu. Va morir molt jove, com es veu, i va fer un bosc de virginitat. Passem a la 13, que és el nostre Sant Vicent, que va estar a Morella, va estar a Catí, va estar a Sant Mateu i a Traiguera. Allà està la font de Sant Vicent. Dominic i predicador valencià, va néixer el 23 de gener de 1350 i va morir a Vannes, a França, que allí els que heu estat, veureu que tots són Hotel San Vicente, Fuente de San Vicente, Posada de San Vicente i Bar de San Vicente, tot és de San Vicent allí. Va viatjar extensament per Europa, predicant en ciutats i pobles, atraient a multituds amb els seus sermons. Va ajudar a posar fi al gran cisma d'Occident. Ell i el Papa Luna van tindre d'enganxades 40.000 i la mare, però bueno. Passem a la cel·la 14, que és David, rei, pare del savi Salomó, gran profeta, sacerdot i rei. Cel·la 15, Jeremies, profeta també hebrer, va cridar al penediment al rei de Judà i Déu li va encarregar portar un missatge autèntic de part del rei per dir i anunciar la veritat. Abraham, profeta, pare d'Isaac, i els seus 12 fills van fundar les 12 tribus d'Israel. Va ser elegit per Déu per a ser el patriarca de la nació d'Israel. Passem a la 17, Malaquies. Malaquies també va ser un dels profetes de l'Antic Testament i va defensar la fidelitat que Déu sent cap a Israel. La cel·la 18 està buida. La cel·la 19 és Zacarias, que és un dels profetes menors, sacerdot de la 8a classe, va viure uns 500 anys abans que nasqués Jesús. La cel·la 20, Ezequiel, profeta, també va animar al poble quan els israelites van ser portats cautius a Babilònia i va defensar la fidelitat a Déu i va anunciar la ruïna del temple. Ezequiel, també profeta, va animar al poble quan els israelites van ser portats cautius a Babilònia. Va defensar la fidelitat a Déu. Balaam va ser profeta al territori de Moab. La 23 és Moisès, que tots sabem qui va ser Moisès. Moisès, ja que dic que fins ser cridat per Déu tenia les seves virtuts i els seus defectes, com tots, les seves debilitats. Va viure uns 1000 anys abans de Jesús
i va ser el llibertador del poble hebreu de l'esclavitud d'Egipte. El 24 és Daniel. El profeta Daniel va ser llançat a una fossa amb lleons, de la qual va eixir il·lès gràcies a la intervenció celestial. Salomó, el savi Salomó, tots sabem que és el Salvador Salomó, sí. I després, per acabar, veiem ahir uns escuts, n'hi ha dos escuts a les polseres del retaule. Un és l'escut que veiem ara, és l'estiu de Ramon de Sant Joan. Ramon de Sant Joan era el marmessor de Joan Espígol. Va ser el firmant del contracte, que ahir és on ve la controvèrsia, va ser el firmant del contracte amb Jacomart. I ara veurem l'escut Este és l'escut de Joan Espígol, que és una mata d'Espígol. Joan Espígol va morir l'any 1452, 8 anys abans de la firma del contracte. I allà està la controvèrsia. Ningú ha trobat, estos que he anomenat abans, ningú ha trobat cap document ni al testament ni de contractes que tenia Joan Espígol, cap nota en relació al contracte. Entonces ahí ve la controvèrsia. Com pot, si és que Joan Espígol li va dir al seu marmessor Ramon de Sant Joan, has de fer un retaule, com pot tardar 8 anys en fer el retaule? Ahí està la incògnita. I com ja l'amic Joan m'ha fet 2 vegades això del baloncesto, fins ací hem arribat.